El programa de Nadal Jove de l'Ajuntament de Roses va concloure amb èxit el 29 de desembre amb una enlairada de fanalets biodegradables. L'acte, que va comptar amb la participació de més de 200 persones, va ser un moment màgic que va il·luminar el cel de la ciutat. Però abans dels fanalets, la festa anava acompanyada d'una dolça xocolatada que va atraure a un munt de persones locals, però també visitants, que van degustar la xocolata desfeta en un vespre fred al costat del mar. Doncs avui, dia 29, hem despedit el Nadal Jove del Car amb l'enlairada de fanalets, aquí entre els dos espigons. Després també hem fet una xocolatada, bueno, xocolatada amb les galetes, i hem posat música amb DJ Alegre. Durant tota la tarda, la DJ Alegre va amenitzar la festa. Amb la música de fons, el mar en calma i sense vent, els fanalets dels desitjos van començar a enlairar-se. Uns fanalets fabricats amb canya de bambú i paper amb retardant de foc, que eren 100% biodegradables. Aquest acte va proporcionar un espectacle visual impressionant i van contribuir a una celebració ecològica i segura. És una festa maca doncs, per despedir l'any, on participen molts joves d'aquí de Roses i també hem fet partícips a gent més gran. A més de l'enlairada de fanalets, el programa de Nadal Jove va incloure altres activitats gratuïtes per als joves, com ara tallers o gincames. Tots aquests esdeveniments van ser un èxit en termes de participació i van proporcionar als joves de Roses una manera única de celebrar les festes de manera divertida i, a més, sostenible.